Bé, sóc el Sergi, sóc professor del grau en Ciències de l'Esport i del grau en Fisioteràpia. Bé, des del Servei d'Atenció de l'Alumnat el que intentem és fomentar àmpliament un seguiment individualitzat dels alumnes d'aquí de la casa. I ho fem amb diferents tipus d'accions. Per exemple, en les tutories individuals. El que fem és intentar localitzar aquells alumnes amb dificultats que per raons personals, raons de capacitat, raons que també estan treballant, doncs arrosseguen assignatures i els costa doncs, seguir o tirar endavant aquest grau. Aleshores, ens entrevistem amb ells, intentem localitzar quina és la problemàtica i a partir d'aquí intentem establir un pla d'acció doncs, que els ajudi doncs, a seguir endavant, a tirar el grau i aconseguir doncs, assolir-lo com un alumne, doncs, com la resta d'alumnes, vaja. I d'altra banda, el que també fem és gestionar doncs, una sèrie de projectes, accions, que intentin acostar a l'alumne al món real. Com per exemple, ara aviat muntarem una taula rodona dirigida als alumnes de primer de Ciències de l'Esport, amb la idea doncs, que tinguin contacte amb exalumnes perquè ells els expliquin la seva experiència professional, com han sortit de la carrera, què han hagut de fer, i en el fons que els donin consells per intentar doncs, aconseguir, assolir i treure's el grau en garanties. Per exemple, també formem i organitzem càpsules formatives aïllades, com puguin ser tècniques d'estudi, com crear un currículum vitae, com superar una entrevista personal. Tot això intentant doncs, seguir a l'alumne doncs, i oferir-li el màxim d'eines possibles perquè es puguin acabar insertant doncs, amb èxit al món laboral.